Cocodril Club. La banda sonora de la teva vida. Cocodril Club. El programa revival de l'Albert Malla. Què tal, Coco? Gràcies per tornar a la ràdio. Gràcies per estar novament en connexió. Gràcies, en definitiva, per preferir-nos. Passa, passa, benvingut a aquest viatge apassionant per la màquina del temps que es va posar en marxa el llunyà octubre de 1993. Molt agraït si ets dels habituals, dels fidels, i la benvinguda més cordial si t'acabes d'incorporar, si ens has descobert com per casualitat, tot passejant per al dial o potser navegant per internet. Aquest és un programa divulgatiu de la cultura musical pop-rock on sempre intentem que t'hi trobis molt a gust. Està sonant un dels millors grups instrumentals dels anys 60 espanyol, Los Relámpagos. Que en aquest cas estan fent una versió instrumental d'un gran èxit del 1965 de Trini López, Si yo tuviera un martillo. Amb ells obrim una nova opció per participar. Ja sabeu que això ho fan junts, eh? Quin conjunt espanyol dels anys 60 t'agradava més? Enviem un e-mail i ho compartim. cocodrilclubtotjunt@gmail.com. De moment, en aquesta hora de programa, jo et refrescaré la memòria. Per exemple, el Sírex, doncs, el seu líder, el seu cantant, Leslie Lanchubeta, que decideixi ell mateix quina cançó del seu repertori podem ara escoltar. Hola, Albert. Mira, ràpidament, tu, ho tinc claríssim. Te'n podria dir més de títols, però El tren de la costa és la primera cançó, perquè jo vaig arribar amb el Sírex, amb El tren de la costa ja a sota del braç. Vaig fer la lletra, que era el do Trank, the Rolling, del Johnny Bonet, tio, i aquesta és una que per mi és puntera. Aquest és so realment autèntic de com s'enregistraven a Catalunya els discos als anys 60. Pràcticament ho feien en directe. Quan s'equivocava algú, havien de tornar a començar des de l'inici de la cançó. Me fui. Leslie del Sírex ha destacat el seu repertori aquest Tren de la Costa, que era una versió de Johnny Burnett, de Train Keep a Rolling. Però en aquell moment, a la majoria de la gent li agradava més escoltar versions al castellà i, a més, molts es creien que eren cançons pròpies de la banda. Corre, niña, besa el tren, no marxarà. Corre, niña, besa el tren, no marxarà. Corre, niña, besa el tren, no marxarà. Corre, niña, besa el tren, no marxarà.
Sirex. Una primera opció. Primer començarem per als de casa, per als conjunts catalans dels anys 60. I és que es deien així, conjunts o conjuntos. No, llavors no es deien ni bandes ni grups. Eren conjunts i així ho recordem als Cocos. Això que està sonant és una raresa dins del repertori del Sirex. Un tema instrumental molt maco. La noche és maravillosa. Quin conjunt dels anys 60 t'agradava més? Participa. Envia'm un correu a cocodrilclub@gmail.com. I dels Mustang? Ei, Santi! Què tal, Albert? Com estàs? Hola, maco, encantat de saludar-te. Encantat de saludar-te jo també. Sempre és un plaer parlar amb tu. Podries destacar una cançó dels Mustang, Santi? Una de les cançons que va sortir del San Remo i que l'autor és el Pino Donaggio i que ara me la continuen demanant encara és aquell Nos quedamos solos, el Yo que no vivo sin ti. I quan comences aquesta frase, tothom la recorda i per mi doncs és una de les cançons punteres, base de la nostra discografia. Sí, sí, a més a mi em fa molta gràcia perquè molts oients m'han demanat la cançó de Nos quedamos solos. De Nos quedamos solos. Es queden... Quan en realitat el títol és Yo que no vivo sin ti. Nos quedamos solos como cada noche. Porque tú querrás decirme que no soy el mismo, que yo estoy cambiado y quieres terminar. Puedo estar lejos de ti. ¿Cómo iba a estar la vida entera ya sin ti? Te quiero y sabes muy bien que olvidarte nunca podré. Ven aquí y escúchame, yo te quiero mucho, te lo pido, quédate ahora junto a mí. Yo que ni un momento puedo estar lejos de ti. ¿Cómo iba a estar la vida entera ya sin ti? Te quiero, te quiero. Yo que ni un momento puedo estar lejos de ti. ¿Cómo iba a estar la vida entera y sin ti? Te quiero. Y yo que no vivo sin ti. Santi Carulla, líder dels Mustang, no ha escollit una dels Beatles. Ells eren els primers que podien versionar les novetats que anaven publicant els Beatles, però ha escollit aquesta versió italiana, Yo que no vivo sin ti. I de Los Salvajes, Gavi, quina posem? Nosaltres la vam titular La neurastènia. Això jo crec que va ser la cançó que ens va catapultar, perquè a més va coincidir que al mateix disc hi havia el Soy Así. Eres la classe de chico que le vende siempre la tensión, que le abruma el ruido de la circulación. A veces
sabes, reaccionas y te sabes dominar. Más sin saber por qué ya estás con ganas de llorar. Pon atención, cuídate. Cariño, se te malcrió. Nada te negaban y mimaban, mas nada te bastó. No había quien te advirtiera que tenías que luchar. Y a la primera adversidad te pones a llorar. Pon atención, cuídate. Atención, atención. El profesor a quien caías mal, su enfoque psicológico te resultó fatal. Al conocerte me empeñé en poder entender estar y al fin desistí porque me iba a contagiar. Pon atención, cuídate. Gaby Alegret, cantant de Los Salvajes. Atención. Ha destacat aquesta, La Neurastènia. Una versió al castellà d'un clàssic dels Stones. En aquell temps, si els Mustang eren una miqueta els que feien Beatles, els Salvajes eren els Rolling Stones. Has connectat amb el Coco? Escoltes Cocodril Club. El programa revival de l'Albert Malla. A través de 100 emissores que l'emeten en diferents dies i horaris arreu de Catalunya, Andorra i les Balears per la FM, algunes d'elles però també en simultani per la tele, per al canal de ràdio de la TDT. No perdis la sintonia. Quin conjunt dels anys 60 t'agradava més? Digue-m'ho, envia'm un e-mail a cocodrilclub.junt@gmail.com. N'hi havia molts, i la majoria agradaven moltíssim. Per això nosaltres només t'estem refrescant la memòria. Ha començat per Sirex, Mustang, Salvajes, però recordem, per exemple, a Los Cheyennes, i recordem que va haver-hi un temps que estava de moda dins del rock una mica aflamencar el rock, eh? I a més, cantar una miqueta amb accent andalús. Així ho van fer i van triomfar, per exemple, Los Cheyennes amb Válgame la Macarena.
sabes que yo te quiero. ¡Mentira! ¿Por qué pides con fervor que a ti te eche un olvido y me busque otro amor? Válgame la Macarena, si te puedo comprender. Después de quererme tanto, me has dejado de querer. Si sabes que yo te quiero. Mentira. ¿Por qué pides con fervor? Eso. Que a ti te echo un olvido y me busque otro amor. Válgame la Macarena, si te puedo comprender. Después de quererme tanto, me has dejado de querer. Me has dejado de querer. Me has dejado. Me has dejado. Válgame la Macarena va ser l'èxit més important de los Cheyennes, que deien que eren més salvatges que los salvajes. No van ser tan populars, però molta gent segur que se'n recorda d'ells. És que n'hi havia tants, una cada cantonada. Era una autèntica revolució de guitarres elèctriques el que es va produir a Catalunya als anys 60. Jo recordo, era molt criu, que cap al vespre, a les 7, quarts de 8, que suposo que era quan sortien de treballar, ells llogaven els baixos de les cases els que volien assajar per dedicar-se professionalment a la música. I hi havia molta activitat, hi havia cents de grups, però només uns pocs van aconseguir una actuació a la ràdio. Llavors els programes estrella de la ràdio es feien cara al públic i els conjunts tocaven en directe per la ràdio. I gràcies a això, alguns van tenir l'oportunitat de gravar un disc i a partir d'aquí sí que ja va començar la seva carrera professional amb bolos, amb actuacions en directe per tot arreu. També és per mi inevitable recordar que el 1997, i a petició de molts oients d'aquest programa que estàs escoltant, nosaltres fèiem una festa de tant en tant en diferents sales i posàvem la música dels anys 60-70 que ens agradava per ballar, no?, amb els nostres oients. Les festes van ser un èxit rotund a locals emblemàtics de Barcelona com la Paloma o com el Salón Cibeles, i molts oients ens deien, escolta, això, en lloc de fer-ho molt de tant en tant, per què no munteu una sala estable on sempre puguem sortir i ballar la nostra música? I finalment aquell 1997 va ser una realitat al Cocodrilo Club, però jo, amb els meus socis, els hi vaig posar com a condició que volia música en directe a totes les sessions. I em van acceptar la proposta i vaig recuperar tota aquesta colla de grups, la majoria dels quals ja feia com 30 anys que no tocaven, i amb molta il·lusió es van tornar a trobar per assajar, per refrescar una mica les cançons que havien tocat als anys 60 i s'emocionaven quan tocaven a l'escenari del Cocodrilo Club i veien que molta gent se'n recordava de les cançons i les cantava amb ells. Va ser el cas de los Cheyennes, però també d'un altre grup, diguem que no dels més famosos, dels més recordats. Àlex i los Findes, que per cert també feien Beatles. Aquí està la prova. Besarte, niña, no puedo. Yo te quiero a ti, me siento feliz. Yo sé bien que eres todo mi amor y jamás sabré de otra mejor. Pero quiero estar con ella y ser su buena estrella sola, sola en el cielo. Si ella piensa en mí, me siento feliz. Y me siento.
siento feliz. Yo sé bien que en esto voy mi amor y jamás la perdí otra vez. Pero quiero estar con ella así y ser su buena estrella sola en el cielo. Si ella piensa en mí me siento feliz. Si ella piensa en mí me siento feliz. Me siento feliz. L'adaptació del I Feel Fine dels Beatles, feta per Àlex i los Findes. Com sonaven les gravacions dels anys 60 fetes a Barcelona? Hi havia molta diferència amb les que ens venien de l'estranger. Però és que, a més, la majoria escoltàvem aquests vinils amb aquells tocadiscos de maleta que ens emportàvem, que eren portàtils, que ens emportàvem a les festes, que també sonaven a dimonis fregits, comparats amb els equips d'ara, no? Però llavors érem feliços i era el millor que teníem, i aquella il·lusió per disposar dels discos, de les gravacions de la gent que ens agradava, era incomparable. No té res a veure amb la facilitat que hi ha avui dia per escoltar una cançó que t'agradi, i a més gratis. T'acompanya l'Albert Malla. Ara mateix, amb un dels molts temes instrumentals que van fer los pequeñiques. Sidex, Mustangs, Salvajes, Cheyennes i los No. Algú se'n recorda de los No? Bé, aquestes gravacions, moltes d'elles, no han sortit mai reeditades i, per tant, les estem punxant amb els seus vinils originals, no? Los No. Recordo una anècdota que em van explicar quan ells estaven de moda, sobretot per una cançó que ara escoltarem, que es deia La llave. Resulta que a Franco se li va ocórrer fer un referèndum de dubtosa credibilitat, podríem dir, i només s'havia de dir sí o no per recolzar el règim, oi? I els No tenien amb molta il·lusió pactada una actuació a Ràdio Barcelona, precisament coincidint amb la campanya del referèndum, vota sí, vota sí, i els van prohibir, i van dir no, nosaltres, tal com està el pati, no podem presentar un grup que es digui Los No, perquè podrien pensar que ho fem perquè la gent voti no al referèndum. Bueno, aquest va ser el seu èxit, La llave. No.
la llave. Des del Cocodril Club, sempre el nostre record, respecte i admiració per tots aquells grups, per aquells conjunts dels anys 60 que amb molts pocs mitjans feien pop, feien rock i arribaven al cor de milers d'oients del programa. Jo crec que hauríem d'afegir el bo de Tony Ronald. Primer perquè va començar amb un grup, els Croners, i després perquè el trobem molt a faltar. El 2001 va aconseguir publicar un doble CD amb cançons que a ell li agradaven del seu repertori, que no havien estat mai reeditades i que no es podien trobar enlloc. I recordo que el conversar en el programa amb ell sobre quines cançons li agradaven més, va destacar especialment aquesta. Que a mi me trae muchos recuerdos y a mucha gente que siempre me pregunta, oye, ¿qué ha pasado con esta canción? ¿Dónde estás? ¿Por qué no lo cantas? Es un tema que se llama Why. Yo estoy seguro que hay muchísima gente que se acordará de este tema. Sadness in my mind. He came back and I know love is blind. I hope she would love me in the end. Now I knew she liked me like a friend. Look at me, look at my face when I'm saying all I need you, and when I tell you that I'm staying, and you know it's true. Why don't you hear me? Where are the good times we had? Why do you love him? Why do you need him so bad? Now I'm back, I realize that you're the finest love I ever had. There's no need to sigh, no need to cry. There's no need to scream another why. Even that won't reach her little ears. Cause she's deaf and blind when he appears. Look at me, look at my face when I'm gran veu de Tony Ronald. En moltes de les actuacions que vaig tenir la sort de poder presentar-lo en directe, no podia marxar sense fer la melodia desencadenada. El públic li demanava. Però del seu doble recopilatori en CD en versions originals, amb gravacions originals dels anys 60 i 70, publicat el 2001 i anomenat genèricament Help, ell va voler destacar-nos aquesta. Why? Per què?
Malauradament, Toni no està ja amb nosaltres, com tampoc ho està el cantant de Los Catinos, Manolo Veí, que van ser pioners. Ells van ser anteriors a Sidex, Mustang, era un grup d'estudiants de finals dels anys 50. I a Manolo, en certa ocasió, li vaig comentar que la cançó d'ells, de Los Catinos, que ens heu demanat més històricament en el programa, era El primer beso. Pues sí, fue una canción que a nosotros nos llamó la atención, porque la grabamos, que no había ninguna versión en España de esa canción, y que se llama El primer beso, y que ha sido una canción que es la que más nos han pedido de todas las nuestras, porque quizá porque era la única versión que había en España de esa canción. El primer beso, a lo mejor es porque cuando salió esa canción, el primer beso era muy importante en la vida, ¿no? Pues sí, yo creo que algo tuvo que ver, ¿eh? Por lo menos me salen algunos y dicen, mira, con el primer beso me hice novio, con el primer beso me casé con esta chica. Y bueno, supongo que estarán contentos, no tendrán intención de tirarnos piedras. El primer beso nunca se pide, se da en silencio y sin pensar, se guarda muy dentro del alma y nunca más se puede olvidar. El primer beso es dulce y cándido, es como un cántico sentimental, se da con los labios temblando, jurando un amor sin final. Si tú alguna vez te marchas muy lejos, me queda tu primer beso. Ese beso que ayer te di en silencio, principio de nuestro querer. El primer beso nunca se pide, se da en silencio y sin pensar, se guarda muy dentro del alma y nunca más se puede olvidar. Així sonaven Los Catinos, que primer es van dir Los Ticanos, després van canviar les síl·labes. Se guarda muy dentro del alma y nunca más se puede olvidar. El primer beso. Se puede olvidar. Publicat l'any 1964. Se puede olvidar. Algú va dir... El meu pare sempre em deia... Troba una feina que t'agradi i no hauràs de treballar un sol dia de la teva vida. Radio Marca. Això és Cocodril Club. El programa revival de l'Albert Malla. Què tal, com ho portes, Coco? Nosaltres molt contents de dedicar aquesta hora especial de programa als conjunts espanyols i especialment catalans dels anys 60. Quin t'agradava més? Digue-m'ho per correu electrònic a cocodrilclub@gmail.com. De moment hem rescatat cançons, moltes d'elles escollides per als seus mateixos components, dels Sidex, Mustang, Salvajes, Cheyennes, Alex y los Findes, Los No, Los Catinos. I de Los Jóvenes. És curiós, perquè van treure pocs discos, van durar poc, però hi han passat, doncs, molts anys, però no passa gaire temps sense que algú no ens demani una cançó de Los Jóvenes aquí al programa. Sobretot el Bajo tu Techo.
Amb nosaltres el fundador del conjunt Los Jóvenes, José Luis Verísimo. Recuérdame la anécdota, a mí me gustan mucho las anécdotas, ya lo saben mis oyentes, la historia que hay detrás de vuestro gran éxito Bajo tu techo. Vosotros estabais trabajando, estabais actuando en Ibiza, ¿verdad? Sí, nosotros estuvimos tocando en Ibiza de músicos, entonces allí se llevaban, no había el auge de la discoteca ni todo esto, entonces eran salas de fiestas. Entonces allí vino un amigo, un camarero, y dice, ah, yo conozco un chico que ha venido aquí, que es cantante, y bueno, sí, como se está aburriendo, se puede venir, que era el Mick Jagger, que estaba por allí. ¿Aquel chico época, era Mick Jagger? Entonces, estamos hablando del año 65, más 65, o menos. 65, pues, acababan de sacar ellos el Satisfaction. El Satisfaction lo acababan de sacar. ¿Y qué hacía Mick Jagger en la isla? Nada, estaba de vacaciones. 15 días. Estaba de vacaciones, sí, 15 días. Con alguna novieta, me imagino. No, iba solo y con la misma ropa todo la temporada estuvo. Sí, porque él era bastante hippie ya para esto, ¿eh? No. Él ha sido el modelo de hippie total. Pero el hombre tocaba muy bien, porque además tocaba el bajo. Un día vino a tocar el bajo. Bueno, un día vino a tocar el bajo, sí, en la sala donde vosotros trabajabais. Sí, porque estaba allí, venía como cliente, bueno, digamos, sí, improvisadamente, bueno, ¿no? Venía allí, bueno, sí, porque el tío se daba a conocer muy bien. Entonces, un día así hablando, le dije, oye, este amigo me ha traído un montón de discos, cosa, un fallo por la beca, porque no sé, si son acetatos, no se pueden sacar de una fábrica, ¿no? Bueno, como 20 o 25 acetatos nos dejaron. Y había el bajo de un techo que nos encantaba. Y entonces dijimos, oye, lo podíamos grabar, pero claro, el cantante nuestro, nosotros en inglés no podíamos grabar. Y más que ni sabíamos inglés ni idea. Y entonces, ¿qué quiere decir esto? Esto es la cornisa, nos explicó bajo la cornisa. Y dice, bueno, usted no pone bajo tu techo, ya está. Entonces, delante de él la cantamos un día. Y él dijo, ah, pues muy bien. Y dice, pues la podemos grabar, pues la grabamos. ¡Hala! Así por la buena. Sin pedir autorización de nada. Y se grabó. Por supuesto que en Inglaterra ni se enteraron. Pero aquí salió y la radio fue subiendo y el disco se vendía. Y en Zaragoza nos pusieron número uno. Entonces vino un hit para ahí en una revista. Bajo tu techo de Los Jóvenes y Mick Jagger. Imagínate. Como autores constaban Los Jóvenes y Mick Jagger. Hostia, la DECA se enteró en Londres, nos envió una carta, pero bueno, una carta de abogado, de amenazadora. Entonces, y vosotros cagadetes. Entonces nos cagó, no, claro, porque cagadetes, porque nos llamó Discofón, porque claro, se ve que era millonario lo que pedía esta gente. Y con todo lo colgado que era el señor, el Mick Jagger es un tío que tiene un coco muy grande, ¿no? Y entonces se lo preguntaron, le dijeron, sí, estaba en Ibiza, y se lo dijo el camarero, bueno, un amigo mío, y lo grabamos. Entonces nos envió una carta diciéndonos que en lo sucesivo, el señor Mick Jagger no era nadie para autorizar una canción. Y bueno, es una anécdota que tuvo gracia y pasó de la historia. Pero al final la sangre no llegó al río, no. Al contrario, después la DECA nos dijo, no, si ustedes quieren grabar, nos llaman a nosotros. ¿Cómo voy a saber lo que siente el corazón al amar? ¿Cómo voy a saberlo si yo nunca estuve junto a ti? Bajo tu techo quiero vivir, oh sí, y dejar ya de soñar lejos de ti. Bajo tu techo yo te tengo que amar, bajo tu techo, y dejar de soñar. Bajo tu techo, solo tú, solo yo. Bajo tu techo, tú que eres amor. Bajo tu techo, techo, ¿qué va a ser de los dos si más lejos te vas de mí? ¿Qué va a ser del amor que comienza a nacer entre los dos, mi amor? Bajo tu techo quiero vivir, oh sí, y dejar ya de soñar lejos de ti. Bajo tu techo yo te tengo que amar, bajo tu techo, y dejar de soñar. Bajo tu techo, solo tú, solo yo. Bajo tu techo, tú que eres amor. Bajo tu techo, techo. Bajo tu techo, l'èxit més important i més recordat aquí al programa de Los Jóvenes, que alguns cachondos de l'època deien Bajo tu pecho. Bajo tu techo quiero vivir, oh sí, y dejar ya de soñar lejos de ti. Bajo tu techo yo te tengo que amar, bajo tu techo, y dejar de soñar. Bajo tu techo,
solo tú, solo yo, bajo tu techo. Tú que eres amor, bajo tu techo, techo. Especial Cocodril, dedicat als conjunts espanyols i concretament catalans dels anys 60. Quin era el que més t'agradava? Digue-m'ho per correu electrònic a cocodrilclub@gmail.com. Hem trucat a Pere Gené, el líder de l'Estrella Solitària de Lone Star. Pere, sisplau, destaca'm una cançó vostra. De la primera època, jo destacaria Mi Calle, perquè, clar, no perquè el que ha esdevingut després, sinó perquè en aquell moment és quan jo vaig aconseguir de la discogràfica que poguéssim gravar cançons meves, no? Vull dir, o sigui, cançons nostres, en el sentit de que fins a llavors tot havien sigut, o quasi tot havien sigut èxits internacionals i coses d'aquest tipus, que era el que ells ens obligaven a fer. I la primera cançó és Mi Calle, i bueno, després va resultar que ha sigut la cançó més emblemàtica del grup, no? Na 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 na. Sé que alguna vez cambiará mi suerte. Na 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 na. Doy mi dirección al que brindo mi amistad más al sal. No me quieren visitar, pero alguna vez, siempre por casualidad, he visto amigos con mujeres en el bar. Mi calle tiene las paredes, pero sé que alguna vez cambiará mi suerte. Na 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 na. Mi Calle. Quan finalment a Lone Star els van deixar gravar les seves pròpies cançons i deixar una miqueta a banda les versions. També hauríem d'incloure a Mike Kennedy, líder dels Bravos, no? En aquesta primera hora, diguem, d'opcions, d'idees. Mike, ¿puedes decirme una canción de vuestro repertorio? Que no sea el Black is Black, que ya sabemos que fue la primera canción de un conjunto español, que fue número uno en Gran Bretaña, en Estados Unidos. Pero además del Black is Black, ¿cuál pondrías tú ahora? Pues mira, Albert, por supuesto, el título de la segunda una película, el Bring a Little Lovin'. Mm-hmm. ¿Qué te parece? Bien. A mí me parece fabulosamente escoinud. Recuerdas a los fans de aquella época, ¿verdad, Mike? Los fans siempre te ven guapo. Puede ser el jorobado de Notre Dame, pero te ven chulito, te ven chulo. Te ven chulito, siempre te ven guapo las fans. Oye, Mike, entonces, ¿todo lo que venía de fuera necesariamente era mejor, sí o no? Creo que la gente que nos oían se creían que todo lo que viene de fuera es mejor. Lo que pasa es que estuvimos adelantados de medio año, un año, porque date cuenta en el franquismo, las canciones llegaron con un año incluso de retraso. Empezamos a actuar en Alemania y hemos tenido la oportunidad de ya tener canciones en nuestro registro que venían aquí al oyente un año más tarde. Oh,
molt bona, eh? És tan bona que és molt millor que la versió original, que aquí va passar pràcticament desapercebuda. La versió original, alguna vegada ja l'hem escoltat al programa, és d'un grup australià anomenat The Easy Beats. Sirex, Mustang, Salvajes, Cheyennes, Los No, Alex y los Findes, Tony Ronald, Los Catinos, Los Jóvenes, Lone Star, Los Bravos... Quin conjunt dels anys 60 t'agradava més? Digue-m'ho per correu electrònic, envia'm un e-mail a cocodrilclub@gmail.com. Jo vull tenir un record també per la primera etapa d'un joveníssim Llorenç Santa Maria al capdavant de los Z66. Sí, sí, Llorenç, que a més de cantant, ha presentat programes de televisió, ha fet d'actor al cinema i al teatre. I recordo, evidentment, aquell Llorenç tan jovenet que des de Mallorca, que no hi havia tradició, va ser número 1 a tot Espanya amb els Z66. Sí. Amb un temps en què hi havia aquella rivalitat entre els grups de Madrid i Barcelona, que feien festivals, i tu des de Mallorca, los Z66, i a més ningú es va atrevir a fer una versió al castellà en aquell temps que tothom feia versions al castellà d'una peça tan gran com el Noches de Blanco Satén, no? És raro. I aquesta tu vas ser l'únic que es va atrevir, perquè és un tema difícil. Sí, sí. Després la vaig inclús gravar alguna altra vegada, no? I fer alguna versió, com a Lorenzo Santa Maria. Sí. I, però sí, és vera que aquella versió que fèrem va ser única, sí. Mm-hmm. Noches tan blancas como blanco satén, cartas escritas que se rompen después, y la belleza que siempre ansié con ardor, me han decidido a decirte mi amor, que te quiero. Si te quiero, cuánto te quiero. Mano en la mano, las parejas se ven. Cuánto deseo que así vayamos también. Mil desengaños me han venido a contar, mas lo que siento en mí no lo puedo callar, que te quiero. De Llorenç Santa Maria al capdavant del grup Z66 als anys 60 des de Mallorca. I des de Barcelona un record també per Los Gatos Negros. Parlem amb un dels seus components originals, fundadors, Frank Andrada. La primera Cadillac. I per què? Perquè va ser una cançó que va ser número 1 a Espanya i a molts països llatinoamericans, i era una cançó que ningú apostava per ella, i va ser una idea del Carlos, que va morir ja fa uns anys, i és la que tinc més... Diguem, per la gent que no ho sàpiga, que Carlos Maleras era el cantant. Exacte. De Gatos Negros. Va morir molt jove. Ens va deixar. El Cadillac va tenir tant èxit amb el Cadillac que va eclipsar totalment la versió original. Sí, sí, perquè la versió original és del Ray Davies. El Ray Davies. Dels Kings. Sí, però que aquí la gent, el Cadillac era dels Gatos. Sí, i després la va fer també Tony Ronald. Sí. Va fer una adaptació també. Cadillac, oh.
clase A. Baby, baby, por favor, sube a mi lado, te sentirás mejor, porque eres tú la que tiene mi amor. L'èxit més important de Los Gatos Negros, la seva adaptació al castellà del Cadillac de Ray Davies dels Kings. Però, per exemple, dels Procol Harum van fer una versió de Hamburg també brillant. Records de tota una història. Quin conjunt dels anys 60 espanyol t'agradava més? Digue-m'ho per correu electrònic, envia'm un e-mail a... que bona, cocodrilclub@gmail.com. Encara donarem una altra opció. Te quiero llevar en mi nuevo Cadillac. I dels conjunts de Madrid, qui t'agradava més? Los Brincos, potser? Mejor era cuando decías que también me querías. Ahora todo pasó ya. Mejor era cuando pensabas que me necesitabas. Ahora todo pasó ya. Y tú ya no eres igual. No me digas que sí. No sé lo que pensar. No sé lo que decir. Mejor era cuando creía que tú me comprendías. Ahora veo que no. Mejor era cuando creía que tú no me mentías. Ahora veo que sí. Y de veras, qué bonito Cadillac. O de Granada, Los Ángeles. Qué bueno es el saber que el sol está brillando, mientras que pienso solo en ti. Saber que pronto besaré tus dulces labios, hoy que ya vuelvo junto a ti. 98.6 es lo que falta ya, oh no. 38.6 tan solo para estar de nuevo. Des de Madrid, un dels pioners va ser Miki Carreño i Los Tonis. ¿Qué canción me destacarías, Miki? Hombre, yo creo que no puedo olvidarme del primer Extended Play EP que grabé con Los Tonis cuando estábamos en Filo. Yo creo que una de las canciones que nos vimos obligados a grabar, que era una versión, hicimos El ritmo de la lluvia, y la hicimos con bastante honestidad, y bueno, y la gente reaccionó muy bien con esa canción. Ei, participa i no perdis la sintonia. Cocodril. Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Oigo el ritmo de la lluvia repicar y al caer me dice dónde está. Me dice que ya tengo que olvidar tu amor, que un nuevo amor en ti nació. El ritmo de la lluvia me atormentará cuando acabará este temporal. Me escucho en cada gota el eco de tu voz y el eco de tu corazón. Lluvia, cuando dejes de caer, el eco de su voz tampoco escucharé.
Tu ritmo incansable me recuerda siempre su amor. Al ritmo de la lluvia yo le pregunté si vendrás alguna vez. Me dijo que ya nunca más tú volverás y así me dio tu adiós final. Here we go now, yeah, oh. Cuando dejes de caer, el eco de su voz tampoco escucharé. Tu ritmo incansable me recuerda siempre su amor. Al ritmo de la lluvia yo le pregunté si vendrás alguna vez. Me dijo que ya nunca más tú volverás y así me dio tu adiós final. Well, it's a river rain. Has connectat amb el Coco? Sintonitzes Ràdio Marca Barcelona. A la FM 89.1. Però també pots escoltar-nos a través d'internet i a qualsevol lloc del món, tant en directe com en diferit. Radiomarcabarcelona.com. Per si no et vols perdre res. Radiomarcabarcelona.com. Recorda que ens trobaràs en antena els matins de dissabtes de 6 a 8, estrenant programa. Les matinades de diumenges des de les 4 i fins a les 7, 3 hores més de Coco per tu. I cada matinada de dilluns a divendres, si el temps i la programació ho permet, redifusions de programes d'arxiu. No perdis la sintonia. I recorda que les tardes de diumenges això ho fem ballant. Des de fa quasi 12 anys, cada diumenge a la tarda, des de la sala Barrocos de Barcelona, al carrer Aribau 242, realitzem aquest programa en directe perquè no paris de ballar, adaptat, això, a sessió de ball. Els grans èxits des dels anys 50 fins a l'actualitat. Perquè et diverteixis, perquè coneguis nous amics. Vine a la festa, diumenge tarda, des de les 6 en punt, Aribau 242. Radio Marca.